Gràcies, alcaldessa. Bé, la nova presidència de la Cambra de Comerç de Barcelona ha anunciat que la primera mesura que posaria en marxa seria pressionar a les empreses barcelonines perquè es posicionen sobre si estan d'acord o no amb els objectius independentistes, fins i tot si es prestarien a una desobediència fiscal contra l'Estat. Un cop assenyalades, que estan elaborant una web amb un llistat d'empreses a cop de la seva ideologia sobre les que són bones, és a dir, les separatistes, o les que són dolentes, les que només volen exercir la seva activitat sense més. Això, que és d'una gravetat enorme, a més, el senyor Cadadell i altres membres del govern de la cambra es pensen beneficiar econòmicament amb aquest assetjament i boicot, perquè d'això va el procés per a molts. A part de vulnerar la lliure competència, introdueixen aquest llistat de bones empreses, en aquest cas el part de les bones empreses, a les seves pròpies empreses. Aquí tenen l'exemple, Petrolis Independents i Catgas. Per tant, alcaldessa, atès que vostè és la màxima responsable del desenvolupament econòmic de la ciutat i de la defensa dels comerços, dels autònoms i de milers de llocs de treball que hi depenen, li demanem que el seu govern comuniqui formalment a la presidència de la cambra el ferm rebuig d'aquest govern municipal davant aquest boicot organitzat per les èlits econòmiques i polítiques separatistes en el seu propi benefici econòmic. Gràcies. Doncs no cal que m'ho demani perquè ja ho hem fet. Si vostè mira la premsa veurà que jo m'he posicionat radicalment en contra de qualsevol boicot per motiu ideològic, igual que estic en contra d'algunes iniciatives que hi ha hagut, malauradament, per boicotejar productes catalans en algun altre moment del passat. També estic totalment en contra que es boicotegin o es facin llistes negres d'empreses perquè no siguin independentistes o proindependentistes. Això ja ho he dit públicament, ho he rebutjat públicament, totalment en contra que hi hagi llistes negres en funció d'ideologia política, ja sigui a favor de la independència o en contra. Vaja, crec que no hi té raó de ser i que efectivament ens hem de posicionar en contra institucionalment. Bé, gràcies per dir-m'ho a mi i per dir-ho aquí, però jo li estic demanant que ho faci formalment, que és el que hauria de fer una alcaldessa que veritablement vol defensar l'activitat econòmica de la seva ciutat. Però no ens sorprèn perquè vostè sempre és còmplice d'aquest separatisme que assenyala i exclou els que no comparteixen aquesta ideologia. Vostè també té una visió antieconòmica de la societat, per això dona suport. Però a mi m'agradaria preguntar-li si vostè és conscient de qui paga els impostos que creen ocupació, que porten talent i qui treballa mentre vostè gasta aquests diners públics. Les empreses i els treballadors de Barcelona resulta que al final tenen dos problemes molt grans. Un, els separatistes, i un altre, vostè, que no els vol donar suport i que només pretén ofegar-los pujant-li els impostos, que és el que pensen continuar fent properament amb les ordenances fiscals. Pensava que el prec era contra les llistes negres, però veig que era per emprenyar-se amb mi, perquè jo li dic que estava d'acord amb vostè i a vostè li ha molestat. No ho he entès. En tot cas, ja ha acabat el seu torn. Perdoni, però hi ha unes regles del joc que tothom ha de complir. Jo li he dit, he estat sempre en contra de les llistes negres per motius ideològics i sembla que a vostè li ha molestat molt. Per una vegada, és veritat que discrepem molt sovint vostè i jo, però sembla que li ha molestat que estiguessin d'acord. A mi no em molesta, crec que és bo que hi hagi punts en els que puguem estar d'acord.